La violència sexual és la temàtica sobre la que tracta el documental Sons of Silence, que avui han conegut els alumnes de l'Escola Sant Jaume les Heures de Lleida, de la mà de la seva directora, la periodista Txelo Álvarez Estil. Han estat 8 anys de feina per explicar un parell d'històries, una d'elles personal, que han de servir per denunciar tot tipus de violència sexual. És un documental dur, però que també té un vessant positiu, el de veure a les víctimes refer la seva vida i tirar endavant. Eso era el enfoque de todo mi sufrimiento, que yo fuera, que me estuvieran prostituyendo. La història de la Virgínia és una de les històries del documental Sons of Silence. L'altra explica l'experiència personal de la periodista Txelo Álvarez Estil i aquest dilluns l'ha presentat als alumnes de l'Escola Sant Jaume les Heures de Lleida. Dues vivències que s'entrecreuen per denunciar tot tipus de violència sexual. Yo empecé este documental en concreto hace 8 y al cabo de unos 4 años o así me di cuenta de que ya valía de pedir que las víctimas, que las personas a las que yo entrevistaba rompieran el silencio. Me daba cuenta de que yo también era víctima, pero no quería confrontarme a ello. Entonces llegó un momento en que dije, me planteé y dije, yo tengo que romper mi silencio. Un viatge que també ho és al seu interior i on s'arriba a adonar de lo difícil que és parlar en tots els casos de violència sexual. 8 anys de feina per fer un documental que ara explica als més joves per prevenir. Interior, que discurre en la película paralelo al viaje exterior de la periodista y de las historias que voy contando de supervivientes de trata y de tráfico maravillosas, muy inspiradoras, que han sido sometidas a todo tipo de tortura, pero que ahora están devolviendo a la sociedad algo que ellas nunca recibieron de ella, pero que están inspirando. Estas personas me hacen a mí reflexionar y animarme, me animan a romper mi silencio. Cuando empiezo a romper el silencio y empieza mi viaje interior, es muy doloroso. Y entonces comprendo realmente en mis entrañas, visceralmente, lo que supone para una víctima romper el silencio.